Hola, doncs anem a veure com podem afegir un nou personatge. Per afegir un nou personatge anirem al que seria dintre de Players. Bàsicament el que necessitem és buscar els sprites d'aquest personatge. Si anem aquí a Player, també podem fer servir enemies. Aquí veieu que hi ha diferents enemics. Anem aquí a Player i ens n'anem a la carpeta d'Idle. Idle és la carpeta de quan el personatge està quiet, i amb Shift seleccionarem els 4 i els posem aquí dins. Quan arrosseguem més d'una imatge a dintre aquí a dintre del Hierarchy, el que ens demana és crear una animació, i detecta que és més una imatge, per tant suposa que crearà una animació, i realment nosaltres volem crear una animació. On crearem aquesta animació? Doncs igual que abans ens hem creat la carpeta paletes, aquí crearem una carpeta que sigui Animations i li direm l'animació, que això és Animation però del Player Animation i Idle. Molt bé. Si volem veure ara com funciona l'animació, cliquem aquí a Play. Espereu un rato perquè això triga una miqueta. I si ens fixem aquí, ja està animat, i aquí baix també que podem canviar l'escala. Però, aquí se'ns veu bastant feucho això. Anem a veure com ho podem solucionar. Per solucionar-lo ens anirem a la càmera i seleccionarem aquí afegir-li un component que és el Pixel Perfect Camera. Si cliquem aquí a Run in Edit Mode veurem com crearia un cop haguem aplicat el Pixel Perfect Camera, i si us fixeu ara ja sí que es veu això molt bé, molt maco. Si li donem al Player, veurem que ara ja tenim el nostre personatge movent-se perfectament. Però què volem? Volem que aquest personatge no estigui flotant en l'espai, sinó que caigui cap a baix i es situï a sobre del nostre mapa. Per fer-ho el que necessitarem serà donar-li físiques a tot el que seria el mapa i el personatge. Anem a començar a afegir-li físiques al personatge. El nostre personatge és aquest d'aquí. Primer tot li canviarem el nom per indicar que això és el player. I un cop ja tenim que això és el player, anem a afegir-li les físiques. Bàsicament, per treballar en físiques utilitzarem dos components, que són el Rigid Body i els Colliders. El Rigid Body s'encarrega de les físiques de la gravetat i dels moviments, i el Collider són els encarregats de capturar si hi ha algun tipus de col·lisió. Pot tenir un objecte que tingui físiques però que no col·lisioni. Així que començarem per afegir-li al nostre personatge un Rigid Body. Veureu que hi ha un Rigid Body general i el 2D. Com que estem treballant en 2D, doncs li direm Rigid Body 2D. Aquí hem aturat de moment les animacions. D'aquí és important que marquem el Freeze Rotation Z, perquè si no, a vegades no se'ns comportaria correctament el personatge i cauria per alguns jocs. És important el Freeze Rotation, perquè no volem que tingui, és a dir, la Z volem que mai es modifiqui. Sempre serà la mateixa, encara que col·lisioni. D'aquí li podem indicar la gravetat que volem que tingui. Si volem que sigui un objecte contra el que es poden xocar i que ell pot sortir disparat, doncs li direm que és dinàmic. I estàtic li direm si és un objecte que volem que no es quedi ja estàtic, que es pugui xocar contra ell, però que no es mogui. Marcaríem com a estàtic. I ara que ja tenim el Rigid Body, afegirem el Collider. Anem a buscar el Collider, el tenim aquí dins, afegim Collider. Si us fixeu, tenim diferents tipus de Colliders. Depenent de l'objecte que vulguem que tingui un Collider, doncs li afegirem el que s'adequi millor a la seva forma. En general, el Box Collider és el més senzill de tots, així que amb el Box Collider de moment ja tindrem suficient. I aquí ens ha afegit un Collider al seu voltant. Nosaltres podem
podem clicar aquí i quan cliquem aquí el que estem fent és poder seleccionar el collider que volem que tingui. Diem, no, mira, el collider jo vull que tingui només això així, perquè les orelletes i una miqueta de cua tampoc li passa res, i una moqueta per sota els pauets. Aquest serà el seu collider. D'aquí, en aquesta caixa, és on detectarà les col·lisions. I anem a donar-li el play. Ara nosaltres li hem afegit físiques al nostre player, però no li hem afegit físiques al que seria el nostre mapa, i per tant el nostre player travessa aquest mapa. Necessitem donar-li físiques al mapa. I les físiques al mapa també li afegirem un rigid body i un collider. Doncs venim per aquí. I al time map li afegim un rigid body. Fixeu-vos que si donem al play, li he dit que és rigid body, aquest time map, i per tant es veu afectat per la gravetat. I per tant està caient. Com hem dit, si jo vull que no caigui, li diguem que és estàtic. Perfecte. És un rigid body, es considera algo rígid contra el que poden xocar les coses, poden col·lisionar, però que és completament estàtic. I ara li afegim un collider. De colliders hi ha un especial que és el Time Map Collider, que és especial pels tiles. I si ens fixem aquí ens està afegint el collider, però ens l'està afegint un per cada una dels tiles. Realment el collider, entre que hi hagi un canvi entre un tile i un altre, no el necessitem. Nosaltres només necessitem capturar al voltant del time map. D'acord? En aquest exemple no necessitem. Per tant, el que podem fer és composar tot això. I aquí utilitzem un object que és el Composite Collider. El component aquest del Composite Collider el que fa és ens composarà tot això d'aquí. Però perquè ens ho composi li hem d'indicar que el Tilemap Collider estarà compost. I ara ja sí que tenim compost el nostre collider. Li donem el play i ja tenim el nostre personatge que cau per aquí sobre. Però tenim un petit desajustament que no ens acaba de fer el pes, que és aquesta diagonal d'aquí. En aquesta diagonal d'aquí el personatge queda realment molt separat. A veure com nosaltres podem ajustar el que seria la física d'un sprite. Per ajustar la física de sprite anem a buscar l'sprite en si, que això ho tenim aquí a Terrain. Els havíem posat aquí dins i nosaltres podem modificar. Realment podem agafar qualsevol perquè al final el que volem accedir és a l'sprite editor. I aquí a l'Sprite Editor seleccionarem el Custom Physics Shape. Fem zoom i ara anem a dibuixar un quadrat i l'ajustem a les mesures que nosaltres volem. Si us fixeu aquí em permet crear un polígon de diferents costats. Jo puc afegir nous punts. Tots els que necessiti els puc borrar, apretant suprimir també, els podria borrar, o puc afegir-ne un punt nou, i ara ja tenim aquesta diagonal més o menys feta, li donem a apply, tanquem, tornem aquí, si ens fixem encara ens està apareixent aquest collider una mica raro, això és perquè ha de tornar a generar-ho, i recordem que aquí li hem donat el Used by Composite, el desmarquem, fixeu-vos que al desmarcar-nos ja ens desapareix d'aquí, i li donem aquí un altre cop a Used by Composite, i ara sí que el tenim. El player també, potser en aquest cas s'adequaria millor un Capsule Collider, més que el Box Collider. Així que li trauré aquest component, li deixem aquest i, li deixem aquest component, li deixem aquest, i ui,
marquem aquí dins i seleccionem el collider d'aquest personatge. Perfecte. Molt bé, li donem el play i anem a veure si això ara funciona una miqueta millor. Ara sí que el nostre personatge queda super ben col·locat aquí dins. Doncs en el pròxim vídeo veurem com podem moure el personatge.